Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Només unes hores després d'anunciar la coalició entre Movem Tortosa i el PSC, Jordi Jordan i Víctor Grau han passat pels estudis de Canal 21 Ebre. Jordan i Grau han agraït els missatges de suport que estan rebent i han assenyalat que són una demostració que el seu és un projecte que il·lusiona. A més, han deixat clar que és un acord en clau Tortosa i que cada partit tindrà veu pròpia en qüestions supramunicipals com el procés sobiranista. Ho hem dit per activa i per passiva, és una coalició on hi ha dues formacions polítiques que ens unim per Tortosa. I en temes supramunicipals, tant este com altres, no? El que tenim acordat és que cadascú mantindrà el que és la seva ideologia i, per tant, des de la nostra autonomia municipal decidirem, no?, el nostre vot en relació a cada moment. Per tant, és un pacte des de la diferència a nivell ideològic en temes supramunicipals, però que a nivell local mos unim perquè el que volem és prioritzar Tortosa i, per tant, respectant les diferències que tenim més enllà de la nostra ciutat. Es tracta d'una coalició de dues formacions, no? Movem Tortosa i PSC, que evidentment salvaguarda la seva independència en assumptes que poden ser d'àmbit supramunicipal, com els que ha comentat, i qualsevol altre que pugui sorgir en endavant, i evidentment prioritzem no les diferències, sinó les similituds i la capacitat i la voluntat que tenim de poder impulsar un projecte progressista a la ciutat de manera transversal, no? Perquè entenem que la nova política o les noves maneres de fer política que ens permetin fer coses noves, és a dir, si el que volem canviar són les darreres dinàmiques d'aquests darrers 16 anys, doncs evidentment havíem de treballar amb una fórmula nova que ens permetés fer coses noves. D'altra banda, els dos candidats han volgut respondre les primeres declaracions de l'alcaldessa en conèixer l'acord entre Movem i els socialistes. Així, Grau i Jordan han lamentat les desqualificacions de Meritxell Roigé. En tot cas, bé, experiment. Nosaltres continuem insistint en aquesta idea. El que venim a presentar a la ciutadania amb un acte de transparència política important, no? Perquè som capaços de gestar un projecte de ciutat progressista i transversal. Per tant, tothom ara ja podrà decidir realment i en primera opció si prefereix un canvi de ciutat que ens permeti d'alguna manera deixar enrere aquests darrers 16 anys de governs multiformes a través de l'antiga Convergència, Junts per Tortosa, etc. I per tant el que volíem fer és això, un acte de transparència i de nova manera de practicar política, no? De donar-li l'opció de primera mà a la ciutadania de poder decidir sobre un canvi a la ciutat. No entrarem en desqualificacions, és a dir, jo crec que la demostració, no?, de que esta candidatura és una candidatura guanyadora és la reacció, no?, que està tenint el PDeCAT, Junts per Tortosa i tot el que sigui l'espai postconvergent, que és una reacció bàsicament intentant desqualificar-nos i basada, jo crec, també en la desesperació. En tot cas, nosaltres sortim en positiu, sortim a explicar quin és aquest projecte de ciutat, quina és aquesta candidatura, per què ens presentem i sobretot a generar il·lusió a milers, i quan dic milers és perquè són milers de tortosins i tortosines que volen que s'iniciï una nova etapa política a la ciutat.